L'informe que presentem aquest 8 de març intenta fer una mica de balanç de quina és la situació actual de les dones. I ens trobem amb algunes dades que ens frepen i que ens criden l'atenció, com és l'increment de la taxa d'activitat femenina, el que vol dir que hi ha més dones disposades a treballar, que per si seria una dada positiva si no fos que ve matitzada per les dades d'atur femení de més d'un 22%, per les taxes d'ocupació, que estan per sota dels nivells del 2005, i que són dades que continuen posant de manifest que les desigualtats amb l'accés, amb la promoció, amb el manteniment de la feina, continuen sent desfavorables per les dones. Creiem que és important dir també que en un entorn amb el que tenim reformes laborals que el que fan és desregularitzar el mercat de treball i van destruint drets de les persones treballadores, és important destacar que destrueixen especialment aquells drets de les persones més febles i aquestes continuen sent la meitat de la població, que són les dones. Menys negociació col·lectiva, menys força sindical és directament proporcional a la merma de drets de les dones, drets que encara no teníem consolidats i que creiem que és important defensar en una situació com l'actual més que mai. La política de quotes és avui, com ho era ahir i malauradament com crec que ho serà demà, absolutament imprescindible per tal de que les dones, el sindicat, tinguin l'oportunitat de desenvolupar la vida sindical, que tinguin l'oportunitat de demostrar quina és la vàlua que tenen, perquè només la dona, a partir de la demostració de quina és la vàlua que té, és possible que assumeixi responsabilitats, cosa que no passa amb l'home. I jo crec que la quota el que fa justament és possibilitar que hi hagi dones que puguin donar un pas endavant, que puguin aparèixer des d'aquesta perspectiva al si del sindicat. Bé, ara presentem la proposta de resolució. La UGT de Catalunya, en el marc del 14è Congrés, vol fer especial denúncia de les situacions de desigualtat que encara pateixen les dones. Unes situacions de desigualtat que han esdevingut estructurals i que, fruit de les conseqüències de la crisi, estan augmentant. Que les dones estan més presents que els homes dins els grups amb situacions de més vulnerabilitat, treballadores de sectors amb condicions més precàries, pensionistes, famílies monoparentals, situacions de pobresa. Que l'economia pot estar en crisi, però que el valor de la igualtat no pot estar en crisi. Ara, més que mai, és necessari per reivindicar justícia.